El cementiri de Manresa ha tingut una gran afluència, com cada any, per Tots Sants. Persones que volien tenir el record pels seus familiars o amics que ja no hi són. I és que, a més, aquest any s'ha inaugurat un espai en record per al dol perinatal, tot plegat arran de la petició de l'associació Little Stars i també per donar suport i confort a les persones que han perdut un fill o filla poc abans o poc després de néixer. El que s'hi pot veure és l'arbre dels records en l'espai que està ubicat al nord-oest del cementiri, entre Verge de l'Alba i Sant Ignasi. Allà s'hi pot veure un ametller que s'ha plantat just al mig d'una estructura circular de ferro curtent. Els treballs han tingut un pressupost de 9.000 euros i que han inclòs els moviments de terra i paviments, la instal·lació dels elements metàl·lics, el transport i la jardineria. Aquest és un espai que vam inaugurar el divendres passat, és un espai que va estar reivindicat des de fa molt de temps per una associació que es diu Little Stars, de la Catalunya Central, que són totes aquelles famílies que desgraciadament doncs, no han pogut rebre el seu fill o la seva filla i que en el procés o de gestació o justament després de néixer doncs, han mort. No? Era un espai que ja el volíem fer fa uns mesos, però tot el de la Covid doncs, ho ha retrasat una miqueta. A banda de la creació d'aquest nou espai, l'Ajuntament de Manresa també ha finalitzat diversos treballs a les instal·lacions del cementiri. Unes actuacions adreçades, això sí, a resoldre mancances que hi havia i millorar-ne el manteniment d'altres. Sempre un espai d'aquests que fa molts anys que, doncs, que l'estem utilitzant requereix un fort manteniment. Realment, potser la gent no ho percebeix poc, però aquí s'hi van fent inversions. Aquest any doncs, hem arreglat els carrers, els carrers vol dir que s'hi ha posat gravilla. Vam posar també a la fossa comuna doncs, un record a tots els manresans i manresanes doncs, que estan allà. I també doncs, arreglem moltes teulades, que no ho veuen, no? Hem canviat tots els bancs, hem uniformat tots els bancs, l'espai d'entrada també l'hem arreglat i com a novetat podem dir doncs, que la propera inversió són tot l'espai de lavabos que ja els hi toca. La jornada s'ha seguit amb total normalitat i també, com cada any, a les 12 ha sigut el torn de la missa.